Què tal? Benvinguts a la primera edició del 2022 del Govern Informa. Avui per parlar de salut i també de polítiques d'igualtat en companyia de Pilar Juste, que és la regidora d'aquestes dues àrees de l'Ajuntament de Cubelles. Pilar Juste, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És obvi, ens trobem a l'espai, doncs, al Centre Violeta de Cubelles, per tant, parlarem naturalment també de qüestions relacionades amb les polítiques d'igualtat del municipi, però abans de res, és recurrent, però tothom que la coneix sap que vostè, doncs, és professional sanitària i bé, ens trobem enmig d'aquesta sisena onada i m'agradaria començar a preguntar-li, doncs, com es troben ara mateix, doncs, al CAP a Cubelles, com estan, doncs, combatent aquesta sisena onada. Bueno, doncs estem combatent com hem combatut les cinc d'abans, amb molta feina, perquè clar, hem de comptar que això també s'està parlant en mitjans de comunicació, ja he conegut, que a banda de l'input o del repunt que hi ha d'assistència sanitària a causa de la Covid, clar, tenim ja la feina de base, no? Les patologies que... Clar, que és la que fèiem sempre, no? I que també és molta, tenim molta feina amb l'atenció aguda, l'atenció a les patologies cròniques, als diagnòstics, nous diagnòstics de noves problemes de salut, l'atenció domiciliària, salut i escola. Llavors, el volum de feina és molt gran i, evidentment, estem saturats i estem, més que saturats, cansats física i psicològicament. El personal sanitari, doncs, evidentment, i el no sanitari igual, eh? Tots ja comencen a patir, doncs, problemàtiques físiques i psicològiques, sobretot psicològiques, degut a l'esgotament. I per tant, doncs, per això és tan important que també, doncs, la població acompanyi en totes aquestes actuacions, aquestes mesures de combat a la pandèmia. Recordem que el dimarts, dia 25, a la tarda, de 3 a 7 del vespre, hi ha una jornada de vacunació per a les persones majors de 40 anys, vacunació de reforç, sense, a més a més, que sense cita prèvia, vull, sense haver de demanar hora. Sí, sí, evidentment s'està apostant per facilitar a la població el poder anar a vacunar-se, perquè el que interessa és que la població estigui vacunada. I llavors, doncs, s'està facilitant això, no? Que inclús sense cita prèvia, no? Com s'ha fet també anteriorment, durant la pandèmia, amb l'apertura dels vacunòdroms, que aquí no vam tenir, d'acord? Però a Vilanova i a Geltrú teníem vacunòdroms, a Vilafranca, a Calafell, a qualsevol lloc. I llavors es tracta de facilitar perquè la població es vacuni, que és el que ens interessa. Com diu un dels lemes de tota aquesta campanya del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, doncs gràcies per formar part de la solució. La ciutadania també ha de ser part d'aquesta solució. Evidentment. No s'acabarà amb aquesta pandèmia o amb altres que puguin venir o amb les problemàtiques de salut que hi ha. De fet, per això es diu salut pública i comunitària. ¿Vale? L'especialitat amb la que treballem els que estem a un centre d'atenció primària, se'n diu salut pública i comunitària. Per què? Perquè és la salut de tota la població. I, evidentment, tots hem de contribuir, als professionals sanitaris, però la població és gairebé més important que els professionals sanitaris, gairebé, perquè tota persona s'ha de responsabilitzar de la seva pròpia salut. I tots ens hem de responsabilitzar de la salut de la resta de la població amb la que convisquem, amb la qual cosa tots som responsables i hem de contribuir i hem de, evidentment, acompanyar dels professionals sanitaris, però la força està en la població, en la ciutadania. Al final és una mesura d'autoprotecció, evidentment, però també de protecció a la resta de la població. Evidentment. No només ens hem de, com he dit, de responsabilitzar-nos de la nostra salut, sinó ens hem de corresponsabilitzar de la salut dels nostres conveïns, no? I evidentment, tots hem de participar i tots hem de col·laborar i no hem de pensar només en nosaltres, en la nostra salut i benestar, sinó en les demés, perquè la dels demés també repercutirà el dia d'avui o el dia de demà en la nostra. Llavors, és un cercle. Per tant, és un interès compartit a tots els nivells. Evidentment. Doncs el nostre agraïment i la nostra admiració també, doncs, per tots aquests professionals sanitaris i els que donen suport també, tot i no ser estrictament sanitaris, però que també treballen colze a colze en els centres mèdics, sí, hospitals, etc. Tots estan treballant molt, tots. Per aquesta, bé, doncs, per formar part d'aquest dic de contenció d'aquesta pandèmia, doncs, que ja fa dos anys que dura. Sí.
Bé, doncs, una de les àrees també importants o un dels capítols importants dintre de l'àrea del Departament, de la Regidoria de Salut de l'Ajuntament de Cubelles, també és el cementiri, cementiri municipal, que recentment s'ha aprovat ja una pròrroga d'un any més de l'empresa que s'encarrega de la seva gestió integral, però sobretot en les darreres setmanes, mes i escaig, doncs, s'han desenvolupat algunes actuacions que bé, doncs, s'havien començat. Com estan al seu punt d'execució relacionades amb l'accessibilitat? Bueno, es tracta des del començament de la legislatura, teníem clar que el que volíem fer era implementar l'accessibilitat en tot el municipi, en via pública, i evidentment un dels llocs que també pertany a via pública és el cementiri. Llavors l'havíem de desenvolupar, això ho teníem molt clar. Llavors doncs, ho anem fent per fases. S'ha implementat aquesta accessibilitat en dos sectors del cementiri, ens queda un tercer, i la idea és que abans d'acabar la legislatura doncs, ho puguem tenir tot implementat. Es tracta doncs, de facilitar l'accés a la població, al cementiri, i bueno, recentment, aquest mes de desembre, hem acabat el segon sector que ens faltava, i ens queda un petit detall que l'acabarem properament, no crec que triguem molt, que és la instal·lació d'una plataforma elevadora per les persones que amb grans dificultats de mobilitat, no? Les persones amb cadira de rodes, persones amb crosses, i això és l'únic punt que ens falta, però que està previst, ja s'han començat l'obres i no crec que triguem molt. I la idea doncs, és això, que tinguem un cementiri a final de legislatura renovat, un cementiri accessible per a tothom, un cementiri, un espai natural i que sigui agradable per anar a visitar els nostres éssers estimats que tenim allà. I la idea és aquesta. A banda del pla d'accessibilitat, doncs, també tenim en projecte la remodelació paisatgística del cementiri, dels jardins. Tenim també en projecte crear un espai nou per a dipositar les cendres dels nostres éssers estimats, un espai nou que seria diferent al que ara fem servir o al que ara tenim, que són els columbaris, que també s'han construït més columbaris aquest mes de desembre. Sí, n'hi havia 45 esgotats i s'han fet 35 de nous. Sí, per ampliar l'oferta, però a banda d'això volem fer un espai, bueno, és una idea innovadora, que a mi particularment em fa molta il·lusió, que és crear un espai diferent al que és un columbari, no? Un espai natural, harmònic i diferent i que sigui molt agradable pels familiars que puguis portar les cendres del teu ésser estimat i tinguis aquell racó, vale, més agradable i més natural que en un columbari. Llavors combinaríem les dues formes, columbaris i aquest espai natural. Això és un projecte, encara no comencem a fer-ho, però espero poder tenir-ho també per final de legislatura. Convertir, doncs, que això hi ha països d'Europa, doncs, que ja està com més estès o més normalitzat, el fet d'entendre el cementiri no com un espai que antigament doncs, podria tenir aquestes connotacions, per dir-ho d'alguna manera així una mica barroera, una mica tètriques, no, al contrari, que sigui un espai també d'acollida, sí. Doncs, on poder doncs, passar una estona també recordant, sí. Òbviament, els éssers estimats, etc. Sí. Que sigui un espai agradable, a banda d'accessible, donar-li una volta, no, al concepte del que és un cementiri i un espai que ja sabem que, bueno, agradable perquè tens el teu ésser estimat allà, no? Sabem tot el que és la realitat, però, bueno, que sigui un espai, doncs, això, agradable per poder estar allà una estoneta, doncs, amb el teu ésser estimat. Que transmeti aquesta pau, aquesta, sí. Tranquil·litat i que estigui integrat, doncs, sí. Amb el paisatge, que, a més, la ubicació del cementiri de Cubelles, doncs, hi ha molt de verd al voltant, sí. Per dir-ho d'alguna manera. Sí. D'aquí també, doncs, la remodelació paisatgística que volem fer. Molt bé, doncs, dèiem al començament, clar, ens trobem al Centre Violetes, l'altra, doncs, regidoria que ostenta des de començament de mandat de polítiques d'igualtat. Una regidoria que en un moment determinat, com tota la resta, doncs, es va veure profundament, doncs, alterada, no?, afectada arran de la pandèmia, però que ja fa uns mesos que va reprendre doncs, la seva activitat. I bé, doncs, en quin punt es troba ara mateix quan doncs, els serveis que ja ofereix de per si, doncs, com també noves iniciatives que s'estiguin impulsant? Bueno, vam reprendre... La veritat, el primer que vull dir, tant amb una regidoria com una altra, no?
és que o sigui, des de l'inici de la legislatura gairebé, perquè la pandèmia va començar a començaments del 2020. Sí, inicis mesos. O sigui, que va ser començar la nostra feina, la nostra trajectòria, i ens vam trobar amb aquesta situació. I la veritat és que ha sigut una situació molt complicada, com per tothom, eh? No dic que la nostra sigui més, no? Però com a càrrec polític, no? I gestionar una regidoria i més sanitat i igualtat, no? que s'han vist molt afectades amb aquesta pandèmia, ens vam haver de replantejar moltes coses, vam haver de canviar la nostra forma de treballar, no podíem fer projectes ni programar gairebé res, perquè i gairebé avui encara anem així una mica, no? Havíem d'anar al dia a dia, perquè dia a dia canviaven la situació, canviaven els protocols, canviaven la normativa, llavors ha sigut una mica, hem hagut d'ajornar projectes que volíem fer pel tema de la pandèmia, celebracions que volíem fer, educació que volíem fer a la població, amb tallers, amb sessions, amb exposicions, sobretot aquesta part és més de salut, no? Perquè la nostra idea volem promocionar la salut pública i apropar la salut a la població. I clar, tot això ens hem vist que hem hagut de tallar, vam començar a fer-lo, de fet vam fer un primer curs de formació de reanimació cardiopulmonar per la població i a ensenyar-los a utilitzar els desfibriladors que hi ha per tota la població, però ho vam haver de frenar degut a la pandèmia. Llavors hem hagut de reorganitzar tota la nostra forma de treballar i la nostra forma gairebé de pensar, no? Llavors, doncs, a Igualtat, clar, vam haver d'interrompre tots els tallers, tota la formació, tot ho vam haver d'interrompre i ara l'hem pogut reprendre a mica en mica, amb molta cura, amb molts protocols, però bueno, l'important és que l'hem pogut reprendre els tallers i que fem, bueno, els tallers que fem d'autoemprenentatge, tallers de tot, d'ajuda a les dones, tallers de formació, tallers d'informació, fem sessions també informatives, perquè la qüestió és que, bueno, treballem, i això ho tenim molt clar, treballem per i amb les dones de Cubelles. I aquest és el nostre input més important. Després hem continuat amb el projecte, per exemple, el projecte Àbric, que és el projecte, com he explicat altres vegades, ja no és nou, de teràpia psicològica, atenció psicològica pels fills i filles de dones maltractades, no? Qualsevol tipus de maltractament. Això no es va aturar durant la pandèmia, bueno, es va aturar els primers dies de la pandèmia, diguéssim, però bueno, vam poder, doncs, per videoconferència, les psicòlogues van poder fent coses, no? Evidentment no al nivell com pot ser presencial, no? Després, quan vam millorar la situació, ho vam tornar a reprendre, vale? Presencial, i bueno, aquest projecte està donant molts bons resultats, és pioner a la comarca i estem molt contentes amb aquest projecte. I bueno, anar fent a mida que la pandèmia, és el que deia abans, hem d'anar fent dia a dia. A mida que la pandèmia va evolucionant, nosaltres també anem evolucionant junt amb ella. Sí, està clar que evidentment quan vostè, doncs, va assumir el càrrec, que a més era la seva primera experiència, és la seva primera experiència com a càrrec institucional, ningú es podia imaginar que als 6 mesos pràcticament, doncs, es capgiraria tot i s'haurien de recórrer, doncs, a aquestes noves eines, a aquests nous mecanismes de distància, conferències telemàtiques, etcètera, sí, sí. Doncs, per poder continuar oferint aquests serveis. Ha sigut molt, molt difícil, perquè a més era la meva primera, com vostè diu, experiència. Ha sigut, la veritat, molt difícil, però a la vegada ha sigut molt enriquidora. He après moltíssim, moltíssim, i jo crec que inclús m'ha anat molt bé, encara que soni malament dir-lo, no? Però sí que ha estat difícil, sí. I ja per acabar, en aquest tram final de mandat que resta, tant en salut com sobretot també, doncs, en polítiques d'igualtat, i sempre que la pandèmia ho permeti, que quina empremta li acabaria de deixar, doncs, li acabaria acabar de deixar en el que, pel que resta de mandat, com dèiem?
Bueno, doncs acabar els projectes que tenim en marxa i a salut, sobretot, la meva idea, la meva il·lusió era el que he dit abans, no? Fer participar a la població de la salut, donar a conèixer la salut pública i comunitària a la població i apropar-nos, que precisament un dels projectes que sí que vam poder tirar endavant, no vam poder fer tallers de formació, però sí que vam crear l'Espai Salut a la revista Cubelles Comunica, on aquí doncs, expliquem o tractem, parlem de les patologies o els problemes de salut més rellevants actuals a la població. Donem consells, a l'estiu donem consells sobre mosquits, sobre vespes, abelles, meduses, el sol... Llavors, això sí que l'hem pogut implementar, va arrencar fa poquet, i aquesta seria la meva il·lusió, intenció. Hem començat, bueno, ja es feia, però ara l'hem implementat més, la campanya de donació de sang, amb molt bons resultats, i molt bona resposta per part de la població. I aquest seria el més rellevant de salut, a banda de tot el dia a dia que hem de fer, no? Control de plagues, etc etc. I a igualtat, doncs, impulsar i realment aconseguir que les administracions que estan per sobre nostra apostin per la igualtat de gènere i per l'erradicació de la violència, així com l'erradicació de la LGTBI-fòbia. Això seria el meu hàndicap i poder fer més coses des d'aquí, des dels ens locals, que són els ajuntaments, no? Aquestes serien les meves dues principals bases de les dues regidories, no? A veure, doncs, perquè la situació és difícil, però bueno, treballem cada dia i treballem molt per poder-ho aconseguir i per què no? Doncs per què no? Per què no? En tot cas, restarem ben pendents, doncs, a com evoluciona aquest any i mig doncs, que resta de mandat per veure també, doncs, com es formula aquesta evolució d'aquests projectes engegats des de les regidories de Polítiques d'Igualtat i Salut. Doncs Pilar Juste, titular d'aquestes dues àrees, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i bé, fins a la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició de l'Espai al Govern Informa. Com sempre, tornem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.